Hola, què tal? Benvinguts. L'estiu pràcticament s'ha acabat, esperem que les vacances i tot plegat els hàgiu gaudit d'allò més bé i els que encara doncs, teniu aquesta opció de disfrutar-ne, doncs, a continuar. Nosaltres encetem temporada avui, és la quarta. Ens hem desplaçat a Taradell, perquè el nostre protagonista viu aquí, en aquesta població osonenca. Avui estem en companyia de Marc Pujol. Bona tarda, Sebastià. Gràcies per acompanyar-nos, Marc. No, vosaltres. En Marc és àrbitre de futbol i aquesta temporada, la que ja ha començat i començarà properament, doncs ell xiularà a la segona ref, que abans es deia la segona divisió B, perquè això dels noms ho han anat canviant. Ho han anat complicant i el dos ref, tres d'allò, al final sí. ningú la segona ref és com la segona B, el que passa que després n'hi han ficat una entremig de segona B i segona A, que és la primera ref, que és la nova segona B pro, diguem-ne, i l'altra és la segona B normal. Ho van complicant de mala manera. Bé, no és una cosa que passi molt temps, o que passi en moltes ocasions, tenir un àrbitre a Osona que xiuli amb una categoria ja important. Si mal no recordo, un altre àrbitre que ha arribat a segona, crec que va arribar a segona divisió en aquell moment, era un de Sant Hipòlit que es deia Manel Bolaños, que a més va ser el delegat del Col·legi d'Àrbitres a Osona, i pràcticament diria que jo sàpiga... De moment ningú més. De moment ningú més. Anem una mica als principis. Un àrbitre sempre diu que és un jugador de futbol frustrat, o bé fins i tot lesionat, o un que diu jo no serveixo per jugar a futbol. Tu a quin... Jo en el meu cas és del jugador... Frustrat poder no, però que... Frustrat no és la paraula. No és la paraula, però poder... que no era gaire bo, sí. I jo, com que ja també en aquells moments ja... Quan no jugues és que alguna cosa va malament. I com que a mi m'agradava molt el futbol, sempre havia somiat en estar a primera divisió i tot això, bueno, lo típic d'un nen petit, que t'agrada molt el futbol i per casualitats de la vida vaig veure aquesta oportunitat i mira, aquí estic. Tu havies jugat aquí a Taradell un temps, molt però bé. També bona part a Roda. A Roda Ter, la majoria des de, si no recordo malament, des de la Vins fins al segon any de juvenils. Exactament quants anys fa que fas d'àrbitre? Ara mateix serà la meva novena temporada ja. 9 anys fent d'àrbitre, per tant, 9 anys enrere l'arbitratge no era, diguem, ara no diré que sigui fàcil l'arbitratge, però si més no és molt més segur, no té res a veure el de fa 15 anys. En aquests 9 anys d'arbitratge, què és el que tu creus que ha canviat en bé de l'arbitratge? Home, jo crec que tant jugadors com entrenadors, suposo que també se li ha donat molta visibilitat a la figura de l'àrbitre i això ha ajudat a que molt jovent, que ja des de ben petits també la feina que fan molts clubs de formar-los i tot això, a la llarga, vulguis o no vulguis, es nota quan són en categories superiors, que és quan més es pot complicar, diguem-ne, un partit, perquè amb uns alevins d'allò és molt difícil que un nen o una nena es reboti. En canvi, sí que amb aquestes categories altes és com més, la tensió és més alta i si ja venen apresos des de categories baixes, sempre es nota molt quan un jugador o una jugadora ha estat format amb aquests tipus de valors i això ajuda molt a l'arbitratge. Quan un és jugador o que sigui àrbitre, sempre té, no sé si un mirall, o sempre té algú amb què, doncs, bueno, t'agradaria assemblar-te una mica en aquella persona. Tu, en el món de l'arbitratge, quin àrbitre o quins àrbitres creus que t'han marcat una mica? Hosti, sí. Jo, Carlos del Cerro Grande i Jesús Gil Manzano són dos prototips d'àrbitres que sempre m'han cridat l'atenció per la seva personalitat, la seva manera de fer, de gestionar la seva elegància que tenen. Bueno, per mi són com els Messis o Cristiano Ronaldo del futbol per una persona, doncs per mi són aquests. I de quan vares començar? Tens algun que recordis? Perquè aquests són... Clar, jo quan vam començar aquí els àrbitres que teníem eren de segona catalana, no teníem un bagatge molt llarg, o sigui, eren, jo els veia uns molt bons referents, però vull dir, a nivell més alt i totes aquestes coses no teníem i per això sempre em fixava en els de primera divisió. En aquest sentit, també s'ha notat un canvi notable amb la joventut de l'arbitratge i a més amb àrbitres, noies àrbitres, cosa que abans
uns anys enrere era impensable, i que ara doncs, també estan a uns bons nivells. S'ha promocionat molt el tema del femení, clar, vulguis o no vulguis, si treballa tant, al final, tard o d'hora acaben sortint resultats. Aquí a Osona, ara, si no recordo malament, som, no sé si 8 o 9 noies, que totes, per mi, tenen molt, molt bagatge i molt recorregut, que és el que dèiem ara, el futbol femení està en plena expansió i és un moment per aprofitar-ho i marcar el teu punt ja, i ficar-te el més amunt que puguis. I jo crec que hi ha molt futur aquí a Osona, sobretot per aconseguir coses bones. I Osona també sempre ha sigut un problema a l'hora de trobar àrbitres. Ara crec que el col·legi i la delegació d'Osona hi ha un bon nombre de gent xiulant. Molts anys havíem tingut problemes això de logística, de si ara un àrbitre, hòstia, ha de pitar molt, perquè... Abans passava un àrbitre, pitava 10 partits en un cap de setmana. Tot el dia estava allà, i vulguis o no vulguis, això mentalment també, mental i físicament desgasta. Es nota també, segurament després a l'hora d'arbitrar. Ara en tenim més quantitat d'àrbitres, et permet que facis un o dos partits pel dia i que mentalment estàs fresc. I això es nota i ajuda molt també. Però un àrbitre, quan arriba doncs, a la categoria que has arribat tu, a la segona divisió, quan li donen partits d'aquests així a nivell de poble, li és un cop o no? Ja disfrutes igualment? Jo per mi, home, a mi m'agrada molt aquí a Osona, perquè també has de dir que és un lloc acollidor. A mi sempre se m'ha acollit molt bé tots els camps, problemes no n'he tingut mai cap, i també és a meu, o sigui, quan et toca anar a un camp dius, hòstia, perfecte, ja coneixeràs aquell, vai, que coneixes aquell, parles amb l'altre, es fa me, no és allò que diguis, hòstia, ara aquí que no em protesti un gol, que no sé què, no, super, super bé, jo no tinc cap mena de problema, tu al ets, contrari. Jo ja sé com és perquè ja t'he vist a xiular, però no ho diré jo, tu ets d'aquells que dispares ràpid, la mà a la butxaca, ja corres amb la mà a la butxaca i la targeta a punt, o t'agrada, si et dialoguen amb respecte, ho mantens o no? Depèn, o sigui, també és d'una mica el partit que et trobes. Depèn del partit que et trobes, el que s'hi juguin o el que no s'hi juguen, i els jugadors de la manera que estan i com estan. Sempre que es pugui, és millor no carregar-te de targetes al partit, perquè al cap i a la fi el que vols és que jugui futbol i que no quedi sol. Però clar, hi ha moments que també és, no tens cap altre remei, o ho talles d'arrel o aquell partit. No prendré mal jo, normalment no passa això, sinó un jugador que tampoc acaba de tenir la culpa i per H o per B, allò que se'n diu, doncs al final acabarà amb una entrada forta i després tot serà córrer. Millor sempre no evitar arribar a aquests moments. Els equips són una mica fidel reflexe del que és un entrenador. Si l'entrenador és agressiu, l'equip és agressiu, i l'arbitratge m'imagino que també és una mica així, no? Totalment d'acord. El partit normalment sempre anirà cap on l'àrbitre hagi volgut que hagi anat. Si vol que el partit es calmi, hi ha vegades que és impossible, també, no podem dir això, però el pots portar. Per això normalment la gent més veterana són els que més bé es treuen els partits, perquè saben gestionar tot això i saben com portar amb aquest, com tractar amb aquest jugador, com fer amb aquest entrenador, o sigui que aquest que ja el coneixo ja sé què he de dir perquè es porti bé o perquè em faci cas, guanyar-me el, diguéssim, el conflictiu i que te'l portar-te'l bé, que clar, això només s'aprèn a base d'experiència. Un jove, jo el primer, doncs clar, al principi costa perquè t'intenten provar i tot això i costa, però un cop vas aprenent sempre acaba el partit, acaba anant com ha d'anar. Vosaltres, en aquest cas tu com a àrbitre de segona, pots anar de quart àrbitre a primera divisió o de línier, que dèiem abans? Sí, el problema que hi ha hagut amb aquest canvi és que fins fa 2 anys, quan no existia això, un de segona B podia anar de quart àrbitre a primera divisió. Ara, al haver fet aquesta categoria nova, els de primera rep són els que s'ocupen de fer de quart àrbitre a la primera, al futbol professional, i nosaltres ens ocupem de fer de quart àrbitre a la primera rep, que està molt bé també, però clar, sempre penses, ostres, t'agradaria també estar allà. Però bueno, és qüestió de temps de lluitar-hi. A vegades em pregunto si la figura del quart àrbitre dona una sensació que no fot gaire res, no? És a dir, el veus per allà voltant però no saps si realment intervé. L'àrbit, el quart àrbit, us diu pels pinganillos, us diu alguna cosa? Sí, evidentment. Us ajuda en aquest sentit? Ell el que s'ha d'ocupar, sobretot, aviam, dintre el partit, responsabilitats de si pita un penal, una falta i tot això, ell normalment no en té. Normalment, hi ha àrbitres que confien molt amb el quart àrbit, diu, aquestes zones te les quedes tu i tu em dius això. Però normalment el que és per el tema administratiu, fer les actes, portar el registre dels gols, tot això, i controlar també
les banquetes, que a vegades sembla que no és un... Sí, és un lloc. És un lloc de cultiu de problemes, sobretot quan s'escalfen, doncs va molt bé també tenir-lo per no haver d'estar a l'àrbitre pensant també en les banquetes i tenir alguna persona que li pugui gestionar. Per això també és molt important la concentració que et porti, que no sigui un quart àrbitre que va molt relaxat, perquè és després quan et trobes tot el problema de cop. Tu estàs en una edat jove, arribes amb una bona edat a segona divisió B, m'imagino que el somni és xiular un Real Madrid Atlètic de Madrid. Home, home, ostres, doncs la... no t'enganyaré, és la veritat. Sé que s'ha de sempre tocar de peus a terra, però jo sóc molt somiador, jo sempre ho he dit. Jo, fins que matemàticament sigui impossible, no deixaré pas mai d'intentar-ho. Encara que sempre has de ser realista, que és molt difícil arribar a futbol, i és evident, i així és. Però no em vull quedar amb l'espina d'aviam si què hagués pogut passar. Això porta pressió en els partits, pensant, no, si ho faig malament, perquè clar, teniu qui ve, qui us puntua, qui us jutja... Una mica sí. En aquests anys, sobretot quan més al final de la temporada estàs i vas veient que pots estar allà, tots som humans i és molt difícil que no t'afecti una mica aquesta pressió, sobretot la de no fer-ho malament, no, que no et pugui aquesta pressió, però és com tot, intentar-ho gestionar de la millor manera i donar-ho al màxim, i sempre tot esforç acaba tenint la seva recompensa. Doncs escolta, Marc, agraït que ens hagis atès, desitjar-te molta sort. Moltes gràcies. Esperem que aquesta segona divisió en poc temps la deixis enrere, vagis cap a la primera i que algun dia doncs, et puguem veure xiulant partits de primera divisió, que serà un molt bon senyal. Moltes gràcies, Sebastià. Molt bé, i nosaltres ho deixem aquí. La setmana propera tornarem amb un nou convidat, convidada. En aquest cas, ja us avancem, un jugador professional de golf. Sí, professional. Apa-li, adeu-siau.